Soc el Nat Giambrina, el responsable de formació contínua en execució penal i també responsable um, del programa de pràctiques. Acompanyat també la Mireia i que és la tècnica que molts, tots segurament ja coneixeu perquè és l'alma la, mater d'aquest programa. I el primer que us volíem dir és eh, excusar el nostre director perquè tenia previst, i sabeu que el nostre director intenta assistir a totes les presentacions de tots els actes de, del centre d'estudis, però ha hagut d'anar a un enterrament de, bueno, ha d'anar un enterrament de, no sabem d'aquí, però, però ha hagut de, de sortir. És la primera vegada que convoquem els tutors de pràctiques després de molts anys, jo que sàpiga, després de 12 anys, com a mínim, és la primera vegada que convoquem els tutors de pràctiques i això ens fa un, realment ens feia molta il·lusió, ens feia també una mica de por, perquè no intentàvem saber com podíem estructurar un espai que a partir d'avui intenté ser una mica més regular en el temps. I el que sí que vam fer és aprofitar tota una feina que havíem fet i que hem fet conjuntament amb vosaltres doncs, per organitzar aquesta sessió de treball. Que el que vol pretendre és que tingueu en una primera part elements de reflexió des de dues persones que venen de l'àmbit universitari que coneixen molt el, el nostre centre i els nostres professionals i també una segona part en la que portarem una part més, més tècnica o la part més concreta del que serà una guia que us volem presentar i que pretenem que sigui una guia oberta a partir de la qual podem millorar el que és la tasca de, de tutoria de, de tots vosaltres. Per fer aquesta eh, presentació contem amb el, amb el Marius Martín i amb el Jesús Vilar, tots dos són professors uni universitaris i tots dos han col·laborat en els darrers anys, no, no sé quants, però en els darrers anys molt amb nosaltres. No? Des de la formació també amb alguns equips de, de professionals fins a contextualitzar determinats treballs que hem fet a nivell més intern nosaltres des del centre d'estudis i que crec que poden aportar eh, elements de reflexió molt importants des de la tasca professional però també des de la tasca tutorial. No? I el que el CIREN demanava va ser això. O sigui, eh, és la primera vegada que comptem amb els equips de, de professionals, els tutors en el centre d'estudi i el que volem és que tingueu aquest espai i que ells us puguin explicar algunes reflexions. D'una banda, eh, les vinculades a un model competencial que nosaltres hem fet servir per organitzar i estructurar el model de, de pràctiques universitàries i d'una altra banda el, el Jesús que parlaria més de la perspectiva del tutor dintre de, de tot aquest marc formatiu dels alumnes que tenim en pràctiques. La idea és que ells facin les seves dues presentacions, després que obrim una miqueta de debat per si vosaltres voleu fer les vostres aportacions i després vindríem la, la Mireia i jo a presentar-vos el que és el, el document que el tenim en esborrany, la idea és que poder-lo tenir la setmana que ve i que vosaltres hi pugueu tenir accés, després ja ho veureu. I quan acabem això, si també teniu preguntes respecte al que nosaltres us expliquem, doncs les intentarem resoldre i, i acabarem. Preveiem que com a molt, en dues hores, dues hores i mitja podem haver acabat la, la sessió de treball. Al final, eh, penso que també tenim preparats la, la certificació de la vostra assistència, per si la necessiteu. Ens consta que hi ha hagut molts professionals que han tingut problemes per assistir perquè això que era, si era formació, si era una festa, si que era. No? I la veritat és que molts de vosaltres ens han demanat que, que si us plau, els hi poguessin fer arribar la documentació després. És per això també que hem volgut gravar el, aquesta sessió perquè tots aquells professionals que no hagin pogut venir puguin tenir accés a través de, del web del centre d'estudis de, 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 bueno, de les ponències i una mica de l'explicació que nosaltres també farem aquí. Doncs res més, us deixo amb el Jesús i després, ai, perdó, amb el Màrius i després amb el Jesús.